Llibre dels Salms. Capítol 137, versos de l'1 al 9. Vora els rius de Babilònia ens assèiem i ploràvem d'enyorança de Sió. Teníem penjades les lires als alzes d'aquella ciutat. Els qui ens havien deportat volien que cantéssim. Ens demanaven cants de festa. Els qui ens havien entristit, canteu-nos algun càntic de Sió. Com podríem cantar cants del Senyor en una terra estrangera? Si mai t'oblidava, Jerusalem, que caigui en l'oblit la meva dreta, que se m'encasti la llengua al paladar si deixés d'evocar el teu record, i no posés Jerusalem al capdamunt dels cants de festa. Recorda't, Senyor, com parlaven els d'Edom el dia que caigué Jerusalem. Arraseu-la, arraseu-la, arran dels fonaments. Babilònia, com seràs devastada. Feliç el qui et farà el que tu ens vas fer a nosaltres. Feliç el qui et prendrà les criatures per esclafar-les a la roca.